darrere el Toaster, que ha llançat la cinquena correguda, més ràpid, a la corda, les dos, un d'en Flipper, seguit a l'exterior, per el 8, està de Neis, darrere ells queda el 4, Cito, que va acompanyat a l'exterior, per el 7, dos maniobres. A mitjan del primer revolt, lluiten a davant, els dos, un d'en Flipper, en el seu costat, els 8, està de Neis, la tercera posició ha quedat sud, aquest va acompanyat. Dins la recta d'enfront de tribunes, domina els dos, un d'en Flipper, segona posició, la corda ja surt Natas Twist, en el seu costat s'ha col·locat el 7 des Maniagüe més a l'exterior, ara ve avançant el 9 Tibet, seguits dels 8 Stades Neis, que va per l'exterior. Sortit de la recta de tribunes, cap i corda per els dos, un d'en Flipper, segona posició s'ha col·locat a l'exterior el 9 Tibet, aquest va seguit de la corda per su Natas Twist, ara més a l'exterior ve avançant Estret Sam, seguit de 7 de Mania West, per la corda per els 10, Silva Faller, quan a tot de campana, els dos, un d'en Flipper, ha trotat un minut de 8 segons. Dins els darrers 1.000 metres, domina sempre els dos, un d'en Flipper, la segona posició s'acorda per su Natas Twist, en el seu costat hi ha el 9 Tibet, més enrere, el 10 Silva Fallera de dins, el de fora el 7 el Mania West, quan davant hi ha la galopada del 9 Tibet, que l'allunya de les primeres posicions. A 700 metres per meta, davant els dos, un d'en Flipper, segona posició per su Natas Twist, tercer s'acorda avançat ara el 10 Silva Fallera, seguit per el 6, magnífic, que ara es col·loca en quarta posició avançant per l'exterior, quan a 500 metres per a metes, 2, un d'en Flipper, ha trotat un minut de 8 segons. Ja dins el darrer revolt, l'avantatge per 2, un d'en Flipper, segona posició per su Natas Twist, tercer s'acorda 10, Silva Faller, darrere ells hi ha 6, magnífic, sortint a la darrera recta, l'avantatge sempre és per 2, un d'en Flipper, segona posició és per su Natas Twist, la tercera posició ha trobat el forat a l'exterior, el 7, Tasmania West, aquest va seguint el 4, Cito, el 10, Silva Faller, i l'exterior ve avançant el 8, està de Neis a meta, s'imposa el 2, un d'en Flipper, la segona posició per su Natas Twist, tercer és 8, està de Neis.